jove dissenyador valencià Miquel Suay és un dels talents emergents de la moda espanyola amb més presència internacional. La seva roba es ven a més de 300 botigues multimarques repartides en 14 països. Ha presentat la seva col·lecció de moda masculina Ucronia a la 080 Barcelona Fashion. La Setmana de la Moda barcelonina, que en aquesta edició hivernal se celebra a les Drassanes Reials, aposta clarament per l'emprenedoria i els nous talents. Mostra d'això són la quarantena de dissenyadors que exposen al 080 Fashion Market. Petites empreses del sector que veuen en el saló una oportunitat per donar-se a conèixer. El que faig és cercar, arribar per exemple a una merceria antiga i el que pregunto sempre és mostra'm el més antic que tinguis. Arrel d'aquí, trobo moltes coses que em serveixen, altres que no. I a partir d'aquí, dissenyo. Sempre encaixa, això sí. Tot comença quan adoptem a un llebrer, un galgo espanyol de la protectora, i ens donem compte que no hi ha collars específics amb el sistema antiescapament. I vam agafar la cinta d'una bandolera, la vam tallar, vam triar una tela en una botiga de retalls i d'anar-lo lluint per al carrer, la demanda des de les botiguetes del nostre entorn fins al nostre veterinari i els amics ens han portat fins al punt de fer una marca i treure dues col·leccions anuals. I per destacar el talent jove s'entregarà el Premi Nacional de la Generalitat de Catalunya al disseny emergent, amb 20.000 euros de dotació econòmica i la possibilitat de desfilar la propera edició de la 080.